Molt bon dia a tothom i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Com la majoria de vostès saben, el Centre d'Estudis Jurídics és una institució autònoma centrada en la recerca, en la formació, la divulgació i l'intercanvi de coneixements en els àmbits propis del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, tasques que du a terme en molts casos per mitjà d'una intensa col·laboració amb les universitats i altres centres de recerca de dins i fora de Catalunya. Dit això, permetin-me que els digui que avui al Centre d'Estudis Jurídics estem de celebració. Estem de celebració en primer lloc perquè aquesta jornada arriba a la seva sisena edició. Com saben, les jornades de criminologia neixen l'any 2011, arran d'una proposta de col·laboració que el professor Tamarit, catedràtic de dret penal a la Universitat Oberta de Catalunya, planteja aquest centre, i des d'aquest any s'han vingut desenvolupant anualment de forma ininterrompuda, centrant-se en una temàtica monogràfica que acorden cada any les dues institucions coorganitzadores. En segon lloc, hem de celebrar precisament que aquesta col·laboració entre la UOC i el Centre d'Estudis Jurídics hagi estat fins ara tan i tan fructífera, mantenint cada any l'organització d'aquesta jornada i assolint també cada any l'excel·lència pel que fa a la tria dels continguts, als ponents convidats, sempre de molt nivell, i a la quantitat i la qualitat del públic assistent. En conseqüència, entenc que les dues institucions hem de seguir interessades en mantenir aquesta línia de col·laboració encetada el 2011 i espero retrobar-nos aquí el 2017 amb la setena jornada de criminologia. Celebrem igualment que comptem el programa, em remeto, amb ponents d'altíssim nivell de dins i fora de Catalunya que constitueixen, sens dubte, els millors experts en els àmbits que se'ls ha confiat. I des d'aquest punt de vista faig constar el meu agraïment especial al professor Martin Quilias, professor de criminologia que ve de Suïssa, precedit pel seu prestigi i un enorme bagatge acadèmic realment impactant i sorprenent per la seva amplada i la seva intensitat. El professor Quilias ha estat magistrat, entre altres càrrecs i posicions, del Tribunal Suprem suís, membre de comitès d'experts de Nacions Unides, del Consell d'Europa, i és un reputadíssim especialista. Voldria destacar, crec que s'ha de destacar, que en els àmbits que estudiarem avui, tant el Departament de Justícia com el Centre d'Estudis han tingut un paper capdavanter i han estat pioners en molts àmbits, també de la mà d'experts com el senyor Ed Hilterman, consultor de la UOC i ponent d'avui en alguns àmbits molt i molt assenyalat. En qualsevol cas, el fet que el centre faci molt de temps que s'està dedicant a les qüestions que es tractaran avui no impedeix que es tracti de qüestions que segueixen sent motiu d'interès i de preocupació i que calgui seguir escoltant els experts i reflexionant en aquestes matèries. Deixi'm que tanqui la intervenció amb una celebració, en aquest cas, purament personal, per fer-lo saber que recentment el nou conseller de Justícia, l'honorable senyor Carles Mundó, em va proposar assumir la direcció d'aquest centre. Ens trobem en un moment de relleu a la direcció del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, un encàrrec que, lògicament, no em puc fer més que agrair-li i tractar de desenvolupar amb la màxima il·lusió i esforç. Per tant, vull aprofitar aquest acte, que és el primer que presento, per agrair igualment la dedicació i l'esforç que ha dedicat fins ara a la institució la fins ara directora senyora Viviana Segura, sota el mandat de la qual s'ha organitzat aquesta jornada, i igualment també per agrair l'esforç i l'encert de la senyora Marta Ferrer, la nostra cap de l'àrea d'investigació i formació social i criminològica, del seu equip i de tot el personal del centre a l'hora d'impulsar i organitzar aquesta jornada amb la col·laboració decisiva i inestimable de la UOC i en particular del seu coordinador, professor Joan Maria Tamarit. Moltes gràcies, doncs, a la institució coorganitzadora, a tots els ponents i a totes les persones assistents, als qui us desitjo que tingueu una jornada molt i molt profitosa. Cedeixo ara la paraula a la senyora Ana María Delgado, directora dels Estudis de Dret i Ciència Política de la Universitat Oberta de Catalunya. Gràcies. Gràcies, director. Bon dia a tothom.
un any més em complau poder inaugurar aquesta jornada de criminologia, la sisena, com deia el Xavier Bernadí fa un moment, que organitzem els estudis de dret i ciència política de la Universitat Oberta de Catalunya i el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada de la Generalitat, i que s'ha convertit en un fòrum prestigiós d'anàlisi de temes actuals de la criminologia. En aquesta ocasió, com han pogut veure, es dedica la jornada a analitzar el tema de la delinqüència penal i les noves formes que adopta, fruit també dels canvis que pateix la nostra societat, de tipus econòmic, social, demogràfic, etc., i també tecnològic, i per tant és un tema que preocupa i que mereix ser abordat de la mà d'experts prestigiosos en aquest àmbit. Aquest acte s'emmarca en un seguit d'activitats acadèmiques que impulsem des dels estudis de drets i ciència política perquè, per diferents motius, però bàsicament perquè volem donar compliment al compromís que tenim amb la societat de transferir el coneixement que es genera des dels estudis, perquè normalment aquestes activitats estan vinculades a les línies de recerca que desenvolupen els nostres professors en els diferents àmbits de coneixement propis dels estudis, i d'altra banda normalment estan lligades a les titulacions que des dels estudis impartim, com és el cas del grau de criminologia, que és una oferta formativa de molta qualitat i que està plenament consolidada. Al mateix temps, també amb aquestes activitats que organitzem, volem apropar-nos al món professional, a la pràctica, i establir col·laboracions amb les institucions i amb el sector professional per enfortir la xarxa d'aliances amb el nostre entorn, i també volem dotar els nostres estudiants d'eines professionals, perquè no només ens preocupa que estiguin ben preparats i dotar-los d'una sòlida formació, sinó també el que volem, ens preocupa la seva inserció laboral. Bé, jo per finalitzar la meva breu intervenció voldria donar les gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, i en especial al seu director, al seu nou director, el Xavier Bernadí, per haver organitzat de nou amb nosaltres aquesta jornada, que és tot un èxit. I vull destacar que des de bon començament, quan hem treballat amb el centre, tot ha estat facilitat, sempre s'han donat suport, i això ha facilitat que haguem tingut una col·laboració molt intensa i també molt productiva, i que continuarem treballant-hi en aquesta línia, organitzant aquesta jornada i amb altres aspectes que també col·laborem des de fa temps amb el centre. Així mateix, vull agrair al Josep Maria Tamarit per ser l'impulsor i l'ànima d'aquesta jornada. Sense la seva dedicació, sense la seva il·lusió que li posa, no seria una realitat aquesta jornada. Així mateix, vull donar les gràcies a tot el personal del centre i de la UOC que ens han ajudat també a organitzar la jornada, als ponents, especialment els que venen de lluny per ser aquí per tractar aquest tema amb tots vostès, i finalment els assistents per el seu interès. Estem molt contents per la bona acollida que ha tornat a tenir aquesta jornada, com mostra el plena que està aquesta sala. Es van haver de tallar les inscripcions, i espero que les sessions d'avui siguin molt profitoses i les trobin molt, molt interessants. Moltes gràcies, i cedeixo la paraula al Josep Maria Tamarit. Bé, moltes gràcies. Bé, doncs només unes paraules per començar, perquè després doncs tindrem ocasió d'anar entrant ja en matèria a partir de la propera taula. Les meves paraules vull que siguin pel nou director del Centre d'Estudis Jurídics, a qui vull saludar i donar l'enhorabona sobretot per aquest càrrec, i estic convençut que aquesta col·laboració que hem anat tenint fins ara a la institució, doncs confio que l'anem mantenint també amb ell, venint del món acadèmic, segur que seran moltes les coses, ens entendrem, no? Després també voldria saludar el públic assistent i agrair-los que estiguin avui aquí. És un públic molt heterogeni, que és una de les aportacions que fa aquesta jornada, no? I és que dona una ocasió per a que us pugueu trobar doncs persones del món professional que esteu més relacionades amb l'activitat diària, amb les convocatòries que fa el centre d'estudis, per les vostres responsabilitats en el centre d'estudis o com l'exercici de professions privades relacionades amb la justícia,
i també amb la comunitat UOC, és a dir, amb els estudiants del grau de Criminologia, que evidentment aquí no hi són una representació molt àmplia, però per alguns d'ells sí que hi són, i per ells doncs, constitueix això una oportunitat, no són gaires, de trobada en un espai presencial i sincrònic. Que estan trencant una mica el que és la manera habitual de relacionar-se dins de la UOC. També tenim aquí alguns consultors i alguns tutors, els que vull agrair que hagin vingut. El meu agraïment també per la Marta Ferrer, especialment, que un cop més doncs, ha estat aquí encapçalat l'organització per part del centre d'estudis d'aquesta jornada, i també doncs, a les altres persones del centre d'estudis i de la UOC que hi han col·laborat. Us vull fer arribar tots el meu agraïment de part meva, de part també de l'equip de professors que hi ha col·laborat, l'Antònia, la Patrícia i el Marc. Voldria també agrair especialment al professor Martín Quilias la seva presència aquí, i li parlo en català perquè estem fent un entrenament d'entendre'ns en llengües llatines que estem descobrint que són molt properes, el romanx suís i el català. No us preocupeu perquè després la conferència la farà en anglès, però en tot cas hem descobert que ens podem entendre raonablement bé parlant les nostres llengües derivades del llatí, amb tants punts en comú. I per tant doncs, també això és una ocasió per enfortir la nostra amistat i col·laboració. És un luxe, com ja s'ha dit aquí, doncs, tenir-lo avui. I bé, i poc més diré. Pel que fa al tema, doncs, aquest any hem optat per un tema clàssic de la criminologia, que és la delinqüència juvenil. És un tema sobre el que es pot projectar doncs, molt del que s'ha estudiat des de la teoria criminològica, ja tindrem ocasió de fer-ho. Hem volgut fer una selecció de diverses temàtiques, intentant arribar una mica doncs, tant al que són qüestions més generals d'àmbit internacional, per això la ponència de l'invitat principal doncs, ens emmarcarà doncs, en què són les tendències a nivell internacional, presentant dades que ell ha participat en la seva obtenció. Després també tindrem una referència per part de la doctora Esther Fernández a la delinqüència juvenil a Espanya, i després anirem tractant temàtiques una mica més específiques amb els experts que ja anireu veient que hi ha al programa. No? A tots ells doncs, hem d'agrair doncs, que estiguin avui aquí perquè ens facin veure fins a quin punt doncs, la delinqüència juvenil és no només un fenomen ja conegut de fa temps per la criminologia, sinó també que ens presenta nous reptes a través de noves formes relacionades amb les bandes juvenils, relacionades amb la cibercriminalitat i la forma de comportar-se els menors en l'espai d'internet, que és un tema que també des de la UOC doncs, sempre hi volem ser una mica més sensibles a l'hora de conèixer el millor i d'estudiar-ne les implicacions, no? I bé, doncs aquí podem acabar aquesta inauguració i així podrem passar sense més dilació a la primera de les taules. Molt bé, moltes gràcies. Doncs.